Doncs d'aquest sac de continguts de l'edició d'avui de l'Altra Ràdio, la primera secció que ja surt, aquesta estava aquí sobre, per tant és fàcil d'haver-la trobat. Ens la porta el nostre doctor en Ciències de la Comunicació, professor alhora de la Universitat de Vic, Raül Martínez. Sempre la seva secció mensual és al voltant del món de les minories, les migracions, els mitjans de comunicació, també una mica l'univers de l'audiovisual més social i més ètic. Avui en Raül Martínez ens porta un projecte que jo crec que cridarà també la vostra atenció i que a través d'internet també segurament que el podreu conèixer més a fons. Un projecte que es dedica a l'audiovisual i a la transformació social i que es diu CàmerasAcció.org. Aquesta és l'adreça a través d'internet. Càmeres i Acció. Li heu de posar la conjunció entremig.org. Ara sí que anireu a l'adreça correcta. CàmerasIAcció.org. Raül, benvingut una altra vegada. Avui per obrir programa, presenta'ns qui són la gent que està darrere aquest interessant projecte que avui ens portes a l'Altra Ràdio de Càmeres i Acció. Bones, doncs és una gent que es dedica a fer aquelles coses que a mi m'agraden fer i que són el hobby que fem més enllà de la universitat. I és que treballen amb joves, treballen amb l'audiovisual, treballen en la creació audiovisual participativa com una eina d'intervenció i transformació social i que utilitzen l'audiovisual i la creació com a eines per obrir espais de diàleg, reflexió i denúncia. Què fan? Doncs tallers de formació per analitzar, entendre i representar la realitat i després treballar amb persones i col·lectius que puguin explicar la seva realitat en primera persona i que per tant implica un procés, com expliquen ells, de reflexió personal i col·lectiva. Com pots veure, són molts dels tallers i molts dels col·lectius amb els quals nosaltres mirem de treballar habitualment en diferents projectes, no? Doncs aquesta gent ho fa cada dia i això és molt dur, és molt agradable i molt d'agrair que hi ha... I molt necessari, evidentment, perquè a més és un element a l'audiovisual que també pot cridar l'atenció i motivar, no? Moltes vegades a gent jove o persones que en determinades circumstàncies de la seva vida doncs es troben en moments difícils i que el món audiovisual els pot motivar no únicament a expressar-se amb l'audiovisual, sinó a dedicar-se a altres qüestions posteriorment. Una curiositat abans de conèixer algun projecte que t'hagi cridat l'atenció i que així les oïdores i oïdors de Ràdio 4 ho coneixeran a través del resum que ens faràs, Raül, és fa molt o fa poc que estan treballant Càmeres i Acció des d'aquest web? Fa temps perquè tenen projectes ja des del 2014, tenen alguns audiovisuals, vull dir que és una gent que ja està ben consolidada. I fan projectes, mira, perquè a més vull agrair-los que van veure el teu tuit i van fer un seguiment i van interessar-se i jo els vaig dir que doncs això, que parlaria molt bé d'ells i que estava molt encantat de tenir el coneixement del seu treball. I, per exemple, hi ha dos projectes que podrem destacar, que són Veus del Forat, que és un projecte de periodisme social amb joves del barri que fan en col·laboració amb la televisió comunitària La Veïnal. De quin barri estem parlant? Es poden conèixer gent del barri de la Ribera, però, i aquesta és la part més important, la nostra audiència pot participar en una nova edició que estan fent d'aquest periodisme social amb @CàmerasIAcció. I les inscripcions estan obertes fins la setmana que ve, fins al 25 de gener, i es poden inscriure en el link de l'avió de @palaualós en Instagram. I el que fan són tallers durant l'hivern, sessions que fan els dijous de 7 a 8 a 2:45 del vespre. Ho faran del 21 de gener al 25 de març, són quasi dos mesos, i el que veiem és que ho fan via Zoom, fins que s'acabin les restriccions, que és una activitat gratuïta que, per tant, està molt motivat per a persones entre 16 i 35 anys. 16 i 35 anys, Per tant, inclús si alguna persona escolta l'altra ràdio de Ràdio 4 i no diu, home, aquesta iniciativa ja em cau massa a prop o jo no estic, en aquest cas, en aquest indret de la ciutat de Barcelona, per altres, diguem-ne, iniciatives, val la pena tenir-ho en compte, no? @CàmerasIAcció a Twitter o al web CàmerasIAcció.org. Segon projecte. Atrapant
masclismes. Atrapant masclismes, de les veus del forat cap a atrapant masclismes. Te'n recordes quan parlaven dels Roots and Roots i dels projectes de joves que fèiem que s'expressessin mitjançant la música i fent un seguiment audiovisual? Doncs ells fan el mateix. Ells utilitzen el trap com una eina per lluitar contra el masclisme, no? I, evidentment, doncs, és una música que atrapa a nois i noies del barri, no?, que estan utilitzant i que, a més, estan molt seguits per un munt de persones en les xarxes, no?, i que el trap els ajuda a parlar de carrer, a parlar de drogues, a parlar de sexe, a parlar de violència, no? I aleshores el que és interessant és que ara comencen un nou procés de buscar aquesta gent i de treballar amb aquesta gent, que també ho fan amb l'Espai La Bàscula i l'Institut Domènech i Montaner, i que acabarà amb una cançó per celebrar el 8 de març d'aquest 2021. Vull dir, em sento molt identificat amb aquesta gent i és una gent que mira... Val la pena felicitar-los. A partir d'aquí pot començar una bona amistat, segur. Felicitar-los des de l'altra ràdio, que quasi esmentes el segon projecte Atrapant masclismes, no?, i esmentes la bàscula dins de la ciutat de Barcelona. Ens referim ja a la part baixa de Montjuïc, zona franca, que no vol dir que hi puguin haver-hi gent de molts altres indrets de la ciutat de Barcelona o de la pròpia àrea metropolitana, tot i que ara hi ha aquestes restriccions, evidentment, de mobilitat. Doncs dos projectes que avui ens ha parlat el doctor Raül Martínez del nostre programa, Veus del forat, Atrapant masclismes, ell que coneix molt bé el món d'aquesta motivació des de l'audiovisual cap a col·lectius, en aquest cas joves, bàsicament, però que no sempre gaudeixen de les primeres oportunitats. Doncs felicita a la gent de Càmeres i Accions, i Somem des de l'altra ràdio, i ja ho sabeu, @Càmeres i Acció, si us voleu conèixer, o directament al web cameresiacció.org. Més coses el mes vinent amb la teva secció dedicat al món de les minories, mitjans de comunicació, migracions i temàtiques afins. Gràcies, Raül. Un plaer, com sempre. L'altra ràdio, a Ràdio 4.